3 i 24 minuts. La gran penya espanyolista Manigua s'ha proclamat campió de Lliga en la seva categoria de cadet. Algo que no és molt, molt habitual. I per això ho volem destacar avui en el nostre marca espanyol. I és per això que contactem amb el seu entrenador, l'entrenador d'aquest equip, el David Díaz. David, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. I moltes felicitats. Moltes gràcies, moltes gràcies. No, no és molt habitual, hem de parlar d'una entitat modesta i no molt poderosa a nivell futbolístic, però que sí fa les coses bé, David, i bueno, pues aquest any aquest fruit, no?, el títol de Lliga pel cadet. Sí, això és a base d'esforç, de lluita, de companyerisme i de, bueno, de tot això, no?, de la competència dels xavals, de les ganes de treballar i, bueno, i que estem molt units, això sí que és veritat, molt units. En quina categoria, en quin grup heu jugat aquest any? A la segona divisió de cadets, el grup 15. I els rivals, què tal? Bé, bueno, teníem tres o quatre rivals molt, molt forts, importants, el que passa que, bueno, que ens ha sortit la temporada bastant, bastant plàcida, no?, perquè no hem perdut ningú partit, hem empatat un només i, bueno, a manca de cinc jornades, doncs, ens hem proclamat campions. Encara queden cinc jornades i el cadet ja sí, matemàticament campió, o sigui que ara fareu un fart de rebre passadissos, no?, quan aneu als camps. Doncs sí, això és una gran alegria pels xavals, no? Sí. Que ja mereixen aquesta temporada, perquè és un grup que està treballant des de Benjamin junts, han estat ajudant a equips de, quan ells eren bés, a equips A's, o sigui que mereixen aquesta victòria. Diries que estem en una bona fornada de futbolistes, David? Sí. Aquesta jornada, sí, aquest grup sí que és bo. Per tant, David, duraran poc, la Gran Penya Manigua? Se'ls emportaran aviat o no? Bueno, no sé, espero que no. No espero que no crec, vaja, no sé. Bueno, seria una alegria, no?, si algun equip de més important se portés algun xaval. Això, bueno, cap problema. Jo m'imagino que per la vinculació que hi ha amb l'Espanyol, pues l'Espanyol està perfectament informat, no? Si d'aquí descobriu alguna perla, algun futbolista que veieu que té una gran progressió, m'imagino que la primera opció és informar l'Espanyol o que l'Espanyol estigui pendent també d'aquests jugadors. Sí, això està clar. No és l'habitual tampoc, perquè, bueno, ells també tenen una altra... Això, però bueno, sí que estan informats, sí. Hem de dir que no és l'única penya que té futbol base o que té equips de futbol, però sí que ho té perfectament estructurat, fa ja molts anys que funciona. Jo no sé si ens remuntem una mica, David, a com va associar això de la idea de que, a més de penya, tingués equips de competició? Bueno, això ja fa molts anys. No sabria dir-te la dada, perquè jo porto a la penya 7 anys, però em sembla que ja porten... No voldria equivocar-me, però més de 40 anys a futbol base. O sigui que ja és una història bastant, bastant llarga, sí. Sí, no, d'altres generacions ve això, Sí, porta molts anys. En quin camp jugueu, David? Juguem al municipal de la Vall d'Hebron. Tots els equips de la Gran Penya Manigua juguen allà? Sí, tots. Bueno, ens deies que coneixes aquests futbolistes des de benjamins, encara que l'any passat tu vas dirigir el juvenil, no?, per necessitats tècniques... Sí. Vaig estar un any al juvenil, sí, però porto amb ells des de benjamins. Sí, molt bé. És un grup que va creixent junts, sí. I l'any que ve podràs seguir amb ells? En principi sí. A part de que també estan els meus fills, o sigui que estic condemnat a quan acabin ells. Això de tenir fills a l'equip és delicat, eh? Bueno, sí, és delicat, però bueno, té que fer així i ja està, no passa res. Bueno, juguen tots al final o no? Es reparteixen els minuts? Sí. En principi, i ara més, bueno, hi ha xaves que potser no han tingut molts minuts, perquè són de primer any. Tenim una miqueta de... Gran part de l'equip són de segon any, però de primer any també. I ara, doncs, ja que tenim resolt la temporada, doncs aquests jugadors jugaran més. Ja de cara ja a formar-los de la temporada vinent. Doncs la Gran Penya Espanyolista de Manigua, que a més, i des de fa molts anys, com sabeu, té futbol base, aquestes categories fan a més un acte de presentació, fan una gran festa, fan les fotos allà a Cornellà Prat, vull dir que són dates importants i que celebra aquest any aquest títol de Lliga, com ens recordava el David, a la categoria de cadets. Doncs David, moltes felicitats, acabar de disfrutar la temporada que us heu guanyat i una forta abraçada. Bona tarda. Moltes gràcies, bona tarda, molt amables.